I havíem vist que l'equació general que ens dona l'elongació d'una ona estacionària és aquesta d'aquí en funció de la posició x i de l'instant t. Una de les situacions més simples en les quals es donen ones estacionàries és en el cas de la corda fixada pels dos extrems. Suposem que tenim una corda, aquesta en negre, de llargada L, i suposem que la tenim subjectada, fixada, pels dos extrems. Ens ho podem imaginar com una corda de guitarra. Aquí podríem tenir el pont de la guitarra, a x igual a 0, i a x igual a L podríem tenir-hi la celleta. D'acord? Bé, si nosaltres pincem aquesta corda per fer-la vibrar, no és possible que la corda vibri amb qualsevol longitud d'ona, ja que el fet d'estar subjectada la corda obliga a que només siguin possibles aquelles longituds d'ona i, per tant, les freqüències corresponents en les quals es compleixi que en x igual a 0 no hi ha vibració i en x igual a L tampoc hi ha vibració. Per tant, hem de tenir un node a x igual a 0 i un altre node a x igual a L. Aleshores, ara el que farem és calcular quines longituds d'ona es poden donar en aquesta corda. D'acord? Comencem per la primera condició, que és que en la posició x igual a 0, l'elongació en tot moment ha de ser 0. Per tant, primera condició. Si x igual a 0, l'elongació en tot instant t d'aquest punt 0 ha de ser igual a 0. Per tant, escrivim-ho aquí, escrivim l'equació aquesta, i de 0t és igual a l'amplitud pel sinus de omega t més fi partit per 2 pel cosinus de, atenció, K0, K0, més fi partit per 2. Fixeu-vos que tenim tres termes aquí, tres factors aquí. El primer factor és A. A és una constant, per tant és diferent de 0. El segon factor es anirà movent entre menys 1 i 1, perquè va passant el temps, i el sinus aquest es anirà movent entre menys 1 i 1, i com que això ens ha de donar igual a 0, l'únic factor que podem fer que en tot moment sigui 0 és precisament aquest cosinus d'aquí. Hem de fer que això sigui igual a 0, d'acord? Aleshores, diem que cosinus de, atenció, k per 0, 0, per tant, cosinus de fi partit per 2 ha de ser igual a 0. Ara fem l'arc cosinus a cada costat, per tant, fi partit per 2 és igual a arc cosinus de 0, arc cosinus de 0, això ens dona dues solucions, que és menys pi partit per 2 i pi partit per 2. I de fet, tant és quina de les dues agafem. Jo, per exemple, agafaré pi partit per 2. D'acord? Bé, aleshores, per tant, ja tinc que fi partit per 2, perquè es compleixi la primera condició, ha de ser igual a pi partit per 2. I ja veiem també que els dosos se'n simplifiquen i que, per tant, perquè es compleixi la primera condició, aquesta, que no vibri a x igual a 0, o sigui que sigui un node, s'ha de complir que fi sigui igual a pi. D'acord? Marquem-ho. Bé, doncs ara, amb aquesta solució, el que faré és reescriure tota aquesta equació, de manera que tinc que i de x i t és igual a sinus de omega t més, atenció, pi partit per 2, pi partit per 2, cosinus de kx més pi, pi partit per 2.
Bé, ara donem-nos que el sinus d'un angle més pi partit per 2 és el cosinus d'omega t, i que el cosinus d'un angle més pi partit per 2 seria menys sinus de kx, d'acord? Per tant, podem reescriure aquesta expressió d'aquesta manera, més simplificada, i de xt és igual a cosinus d'omega t menys sinus de kx, val? Per tant, això seria igual a menys tenim aquest menys a fora, cosinus d'omega t sinus de kx. Bé, ara faré una cosa que pot semblar una mica barroera, que és ignorar aquest signe menys. El puc ignorar, però ho haig d'argumentar. D'entrada, què ens interessa a nosaltres? La elongació de la corda en un instant donat t? Bé, no, això ens interessa bastant poc. A nosaltres ens sol interessar més les posicions dels nodes i els ventres i les longituds d'ona en què pot vibrar i les corresponents freqüències. Per tant, la elongació en un instant t donat, en un punt donat, no ens interessa tant. Per tant, tant ens fa que estigui a dalt com que estigui a baix. Això una cosa, val? Però també ho podem veure, per exemple, com que podem començar a comptar el temps, mig període abans o després, i llavors ja podríem eliminar aquest signe menys. O un altre argument que podríem donar és que si la corda vibra amunt i avall, doncs depenent de si en posem el signe positiu amunt o el posem avall, tindrem un més o un menys, o si vibra a dreta i esquerra, depenent d'on posem el signe positiu, cap a la dreta o cap a l'esquerra, doncs podrem posar o treure aquest signe menys. Per tant, l'equació de l'ona estacionària en una corda és aquesta. I de xt és igual a, ja dic, ignorem el signe menys, a cosinus de omega t sinus de kx. Marquem-ho. Bé, ara per calcular les longituds d'ona amb què pot vibrar aquesta corda, el que faré jo és aplicar la segona condició, la segona restricció, que és que en la posició L també es produeixi un node, o sigui que tampoc pugui vibrar la corda. Per tant, la segona condició és que quan x sigui igual a L, i de L, t, en qualsevol instant t, també sigui igual a 0. Bé, aleshores el que faré jo és substituir això en aquesta equació d'aquí, de manera que i de lt ha de ser igual a cosinus d'omega t sinus de k i x igual a L, KL. D'acord? Bé, i això ha de ser igual a 0. Un altre cop tenim 3 factors. Recordem, l'amplitud de l'ona estacionària és constant, per tant és diferent de 0. El cosinus d'omega t ens fluctuarà entre menys 1 i 1, per tant, no podem garantir de cap manera que serà 0 en tot moment, sinó que anirà fluctuant, i per tant hem de fer que el sinus de KL sigui igual a 0. Perdó, he posat desigual, igual a 0. Molt bé, doncs escrivim-ho. Sinus de KL igual a 0. D'acord? Bé, ara fent l'arc sinus a cada costat, com hem fet abans, fet aquí, fet això, ens donaria doncs que KL ha de ser igual al arc sinus
de 0, que pot ser, doncs, per exemple, l'arc sinus de 0 podria ser, doncs, pi, o podria ser 0. D'acord? Bé, aleshores jo el que faré aquí doncs, és agafar pi, de manera que KL, o sigui, marco, que agafo pi, de manera que KL sigui igual a pi. Però ha de ser igual a pi? Bé, de fet, no. De fet, ha de ser igual a npi. A npi. Per què? Doncs, bueno, perquè el sinus de 180 serà 0. El de 360 serà 0, quan n valgui 2. Quan n valgui 3, doncs també serà 0. Per tant, si n és un nombre natural, n pertany als naturals, aleshores tindrem totes les condicions perquè en aquesta posició x igual a L la corda no vibri. Per tant, posarem que L és igual a npi, perquè hi ha diverses solucions, d'acord? Molt bé, però recordem que era K. K era el nombre d'ona, i el nombre d'ona K doncs, és igual a 2pi partit per la longitud d'ona. De manera que, substituint K, tenim que 2pi partit per la longitud d'ona per L és igual a npi. I ara veiem doncs, com les pis se'n simplifiquen i arreglant l'expressió, per exemple, ara doncs, passo la longitud d'ona a l'altre costat multiplicant i la n a l'altre costat dividint, i em quedaria doncs, que 2L partit per n és igual a la longitud d'ona. Posant-ho així, longitud d'ona és igual a 2L partit per n. D'acord? Com hem d'interpretar aquest resultat? Doncs aquest resultat l'hem d'interpretar de la següent manera. Només seran possibles aquelles longituds d'ona i les corresponents freqüències de vibració en les quals es compleixi que, sent n un nombre natural, diferent de 0, perquè, clar, si no, tindríem freqüència 0 i longitud d'ona infinita, o sigui, la corda no vibraria, per tant, un natural diferent de 0. Només seran possibles les longituds d'ona en les quals es compleixi que aquestes són iguals a 2 vegades la longitud de la corda partit per un nombre natural. En el proper vídeo explorarem les conseqüències d'aquesta expressió.